no em veieu. Sempre sent vos tan contenta. Vaig anar perdent força. Vaig anar a morir. Els apuntadors van desaparèixer. Vaig obrir el guió de la meva història. I vaig deixar de ser l'actriu principal per convertir-me en un paper secundari, observant de l'aeroport. I vaig actuar dins la meva vida, mentint. Vam veure que no havia canviat, que continuava sent la mateixa. Algun dia tornaré a ser aquella noia, però ara tinc por! Por, por! La meva pitjor por no és la mort, és la vida que puc destrossar, la meva força, la meva llum, el meu poder. És això el que m'espanta. Sóc el penúltim esclau de l'escala, i de tot un tu. Entres aquí, endavant, a l'escala no havia girat. O retrocedint, per no trobar mai aquest últim esclau final. I haver d'acceptar que per dur la vida, perseguint castells en l'aire. Però desconeguda al mirall em diu que segueixi, que abandona per no fracassar la pitjor derrota. Suposo que haurà algun plat esborrant viu, un impuls a seguir, escoltant les vostres històries. M'he donat lluitat tota la vida per l'amor. L'amor que he inventat, per no haver d'acceptar que m'he trobat. L'amor que vaig somiar en gener, vaig conèixer en febrer, amb el número en mar, vaig anar a l'infinitat. Però l'obra s'acaba, aquests focs artificials arriben a una trapa final. Sóc... Groc alegria, taronja esforç, vermell passió, rosa bellesa, lila confiança, verd esperança. I em queden tres coets. Un, blanc nostàlgia. Dos, blanc soledat. Tres, negre, foscor, ràbia, negre. Però me'n queda un altre, el del color de la vida. La vida, que és de tots els colors. Per això a vegades el confonem amb el negre. Però no és negre, és color vida. Millor o pitjor, he viscut. I així em convertiré en cendra, mentre surt l'aire. I recordo el que va dir Oscar Wilde. El més freqüent en aquesta vida és viure. La majoria de persones existim. Això és tot. El terror de la meva vida es tanca. Sento el públic xiular i aplaudir. Les històries tristes agraden més.